El programa Retorn és una iniciativa col·legial del Col·legi de Barcelona, en principi, que va partir després de que 2 anys abans va sorgir del mateix Col·legi de Metges de Barcelona la mateixa proposta, és a dir, un ventall de recursos assistencials dirigits al professional sanitari que presenta algun tipus de malestar mental o d'addicció. Es va crear una petita xarxa de salut mental on hi ha consulta externa, unitat hospitalària i centre de dia per atendre aquell col·lectiu sanitari, en concret l'infermer, que presenta algun tipus d'aquesta dolència. Ens ha possibilitat el conèixer quelcom més de la població infermera i saber quines estratègies poden ser d'utilitat, sobretot no pensant només en el tractament, sinó en la prevenció, que seria una fita important a poder assolir també.